bueno, els temes de psicologia i de mentalitat i d'això, soledat, ansietat, les medicacions, aquests temes m'interessen molt, la veritat. Vam fer alimentació saludable, vam fer salut bucodental, també vam fer les emocions, aquesta edició farem els pensaments, parlarem també de alimentació econòmica, no? Incontinència urinària. Incontinència urinària. També em ve fer un de com cuidar-nos els peus, una part desconeguda que no li donem importància. Avui la qualitat o quantitat de medicaments que podem prendre. Els que podem prendre i els que no. Els que hem d'anar alerta i els que hem de preguntar si els podem prendre. Ells no demanen. Tots diuen sí, sí, les que vosaltres vulgueu, ja ens està bé, però els que els va agradar moltíssim, inclús ens va demanar d'on podem treure bibliografia i tot això, és el remei de les àvies. Mal, perquè ja tenen una tradició per l'edat i a més, clar, són coses, recursos que poden fer-ho molt fàcilment a casa bueno, i que van bé. També a través de les consultes, no? Les consultes del dia a dia fan que t'adonis de quines necessitats poden tenir ells, o sigui, ja sigui d'alimentació, sí, de medicació, de l'insomni, que és un tema molt recurrent. I el que volem és que, m'explicant aquestes coses, que aprenguin que no s'empitjori la seva salut i que no n'hi hagin altres malalties. Per tant, és molt important l'explicació, el per què de les coses. I tindre informació, sempre agafes alguna cosa. Diuen que quan vas al metge només agafes un 25%. Aquí estan més relaxats, potser agafen més informació i que el puguin posar al dia a dia.